Els gossos disposen ara d'una zona de prop de 3.000 metres quadrats a Can Buixeres. Arran d'una recollida de signatures que van dur a terme un grup de veïns, l'Ajuntament ha delimitat aquesta àrea perquè els gossos i també els seus propietaris puguin gaudir i relacionar-se de manera saludable i en total llibertat. Perros que no se conocen de nada vienen aquí y se dedican a jugar y realmente vienen a disfrutar del espacio. No hace falta separar perros grandes, perros pequeños, ni perros peligrosos o perros no peligrosos, porque aquí vienen los perros a jugar y nosotros estamos encima, evidentemente, pero los perros disfrutan de un espacio, de un monte, de un trozo de monte en Hospitalet. L'alcaldessa Marín ha visitat el Correcant i ha recollit alguns suggeriments als veïns, com ara que caldria instal·lar il·luminació, col·locar almenys una altra paperera i reforçar el manteniment de la zona, ja que sovint es troben vidres trencats que són un risc molt gran per als animals. I és el que ara procedirem a realitzar perquè aquest espai, que és un espai molt adequat per a aquesta activitat i no per una altra, es pugui habilitar i que tinguin les millors condicions possibles. Aquesta actuació al Parc de Can Buixeres, que incideix en el reconeixement dels drets dels animals, s'enquadra en la línia d'actuació del govern local de propiciar un espai públic més endreçat i respectuós.